El cert és que la primera catalana de waterpolo del Club Natació Olot estava fent una gran temporada, però des de fa unes jornades els jugadors de Jan Ivern han fet un nou salt de qualitat. En el darrer partit els olotins van superar els segons classificats, el Mataró B, i encadenen victòries contra Sant Feliu B i Sant Adrià, rivals de la part alta de la taula. Portem tres partits sensacionals, o sigui, estem en un estat de forma increïble. Contra el Sant Adrià vam guanyar, que era un rival directe, contra el Sant Feliu, que era un rival directe, també vam guanyar, i avui tornem a guanyar, la veritat. I a més els tres partits jugant molt bé, i en defensa ajustant moltes coses que ens faltaven al principi. La veritat és que estic molt content, molt orgullós, l'equip està treballant molt i els jugadors s'ho mereixen. Encara que no es tracti de fer volar coloms, per la dificultat que té pujar a Nacional, cada dia és més fàcil creure que l'equip pot intentar atacar l'ascens. És cert que només el primer classificat puja i accedir al play-off no serà fàcil, però ara mateix el Connotació Olot és el primer equip no filial a la taula, i el que sol passar sovint és que els equips filials renuncien a l'ascens a Nacional, entre altres motius pel fet que els desplaçaments serien més llunyans. A falta de tres jornades ara ens trobem una situació idònia per intentar fer l'ascens i llavors l'equip té unes ganes increïbles. L'assolirem o no? No ho sé, però a falta de tres jornades per acabar la Lliga, a principi de temporada qualsevol persona d'aquí al club hagués firmat estar en aquesta situació. I els jugadors, evidentment, veient la possibilitat de poder fer aquest ascens o d'anar a intentar fer el play-off, ostres, és un èxit, un èxit. Ara mateix els olotins són tercers. Per dalt, el Sabadell B té 6 punts més i el Mataró B 3. Per sota, el Sant Adrià està a 1 punt i el Sant Feliu B a 4. El proper rival dels de Jan Ivern serà el Manresa, equip de la part mitja de la taula, aquest dissabte a domicili a partir de 12:45 del migdia. L'equip es marcava com a objectiu a principis de temporada la salvació, però ara mateix gaudeixen de seguir somiant per coses més grans.